Hola, què tal? Molt bon dimecres. Ha començat el mes de febrer, com va ser gairebé tot el mes de gener, amb temps tranquil, sec i força fred en qualsevol cas. Hem deixat enrere un mes, la veritat, molt sec. 11 litres per metre quadrat a tot estirar, si han recollit a Sant Privat d'Envàs, 9 litres al Pla de Dalt d'Olot, molt poca precipitació, per tant, 7 litres si han recollit al Mallol o a Castellfollit de la Roca, o ja cap als 6 litres per metre quadrat a Santa Pau i Sant Feliu de Pallerols, i fins i tot menys, a la Vall de Bianya, 5 litres per metre quadrat. Molta sequera la que arrosseguem, i molta sequera també la que anirem acumulant, perquè de moment aquesta tarda continuarà sense ploure, i de fet el sol serà completament dominant, amb una temperatura molt suau. Atenció, perquè el dijous tornarem a despertar amb gelades, per tant, molta oscil·lació tèrmica entre el matí i la tarda. Demà despertarem amb 2, 3... 4 graus sota zero, per exemple, 4 de negatius a Olot, ja 1-2 de negatius a Santa Pau o Besalú, i sempre amb una tarda que tornarà a ser molt agradable, de fet, més que la d'avui, i demà seran moltes les viles que passaran dels 15 graus de màxima. Remarquem, al matí gelades, i a la tarda mànigues de camisa, perquè l'ambient es farà molt agradable, tot ajudat amb un bon sol, que serà el dominant. A la resta de la demarcació també tindrem un temps completament tranquil, una mica de vent a l'Alt Ripollès i també, sobretot, a l'Alt Empordà, i amb pocs núvols, temperatura dual, matí ben fred i tarda molt suau, més que la d'avui. I atenció, perquè el divendres i el dissabte, a la Garrotxa, tornarà a pujar la temperatura i encara ho farà més que no pas demà, per tant, tardes molt i molt suaus. I atenció, perquè les nits continuaran de gelades, no tan rigoroses, però sí que tindrem alguns valors sota zero, sempre amb sol, tant divendres com dissabte. I aquest cel que també era ben ras i molt transparent ahir, a últimes hores de la tarda, ja amb el capvespre. Una imatge des d'Olot que ens envia en Josep Carit, un temps també força serenat que serà la nota dominant a les properes jornades.